lluitant contra el gran rebel, per l'espasa ruït d'Arcàngel Sant Miquel, en la lluita manifesta contra el gran poder de Déu, guanyarà sempre la festa del patró Sant Bartomeu. Lucifer, mil i mil anys la maldat en tu s'aferra i fas contra Déu la guerra renegant d'ell fent danys, però tinguis per sabut que qui lluiti contra Déu per Déu serà combatut i per patró Sant Bartomeu. Entre flames i cadenes i sotmec al foc etern serà sempre lloc de penes la foguera de l'infern. Companys meus presents aquí, juro com a capità que contra el poder diví la guerra sempre hi haurà. Ja que tinc la lluita oberta i vull combatre amb ardiment, si tots vivim alerta, vencerem l'omnipotent. No t'espantis, Lucifer, que jo seré tot nord i guia. Coratjosa lluitaré amb tan amable companyia. Vora teu la diablesa, contra Déu combatirà. Tu sent amo i jo mestressa, el pecat triomfarà. Dona superna i malvada, que combat el Déu etern, com a fúria vomitada i sortida de l'infern. Jo faré que ta doctrina, tant perversa com dolenta, i contra la meva divina no pugui res si es presenta. Jo faré que els cristians, que mai els vols enganyar, no caiguin mai a les mans ni les del teu capità. Molt bé. Creixen arbres i podem construir el nostre infern. Ho podem omplir de flames i fer una festa permanent. Si gran ha de fer-se la vila, que s'ompli de bèsties infernals, i qui vulgui una nit tranquil·la, ho supliqui als éssers celestials. Fins a la fi dels dies lamentin, que de planta i arbre que han tallat, i que tots els diaris comentin el gran negoci que han tancat. Jo a la plana m'instal·laria, tot no s'està tan malament. Me la porta fluix als arbres si m'ho paga l'Ajuntament. In the sea with no regard for you or me. You have no respect or dignity. Who is the devil, you or me? I am the devil that will expire the sea only to step in piles of debris. The sea is dying because of you, not me. Who is the devil that was by the sea? Citrus is a beautiful town by this sea. Can't you hear the water's plea? Will you save her, the magical sea, or become the devil you are meant to be? No entenc res del que dius, perquè aquell dia no estava a l'aula. Però per veure que Sitges està brut, no fa falta cap paraula. Festa massa estimada, colors, cançons i trons corren des de la matinada. I tots gaudint com uns campions.
des del baluart a la fragata. A mi sempre em sent la por. Si la meua mare se'n... Si m'escolta ma mare em mata, però jo vull tirar més foc. Encara que ja ha començat l'escola, Santa Tecla és la millor festa del mes. A tots ens va la bola, doncs està tot del revés. Com Carnaval i Carnestoltes, avui al poble em pertany. Alcalde, a veure si m'escoltes, que farem correfocs tot l'any. La gent ja no vol caminar, els patinets elèctrics s'estan apoderant i pels carrers ja n'hi han a rebentar. Els guiris amb això s'estan passejant i uns cops espectaculars no es paren de donar. El govern una normativa vol aplicar i fins l'ITV els farà passar. Un carnet s'hauran d'estudiar perquè una pugui no hagin de multar. No sé si és perquè no en saben o és per les rajoles del passeig. El que sí sé és que s'estampen amb aquest ràpid balanceig. Aquest estiu, creuant el pas sota la via, vaig veure molt de caliu, xafardejant el que s'hi coïa. Uns nois que són artistes, han pintat el carnaval, els famosos modernistes i la cúpula de l'hospital. I ara com ho faran els que vulguin reivindicar? Les feministes i els de rang no tenen on grafitar. Quan hagin de protestar, sé d'un lloc que és ideal. A la casa consistorial hi ha façanes per aprofitar. Sitges té un gran problema, que està creixent i creixent. A mi amb tanta penya en crema, ja estic fart de tanta gent. Un munt de cases i pisos grans, avingudes rotondes i urbanitzacions, a on paren els hospitals, biblioteques i pavellons. De quin mare que heu de Sant Isidre, construiran un gran carrer perquè pugin per Santa Tecla bèsties, diables i geganters. No m'agraden els esports i molt més les biblioteques, i jo no pujo Sant Isidre perquè els pulmons em peten. Però, com que no faig cas de res, ho escriurà la meva bola. Anglès, cada dia una hora, això sí que és fotut. Prefereixo mirar d'hora l'exploradora, si no, acabaré en un taüt. Estic farta de l'escola, al final em dedicaré al YouTube. Això sí que mola, i guanyaré pasta per un tub. Sé que esperes una gran contesta, però jo tampoc vaig estudiar. Prefereixo seguir de festa i moltes carretilles cremar. Sí.
Sitges està ple d'obres, ho tenim tot empantanegat. No saps les vegades que ens ho pego o que m'he fotut de cap. Amb tant soroll m'he despertat, són les 6 de la matinada. No sé per què netegen tan aviat, si demà seguirà la merda acumulada. Lucifer, ja n'estic fart, la brutícia Sitges fa temps que s'arrastra, ni les mosques suporten la pudor que fa, això és un punyetero desastre. Marc, et dono tota la raó, el que passa a Sitges és massa, el meu cul fa menys pudor i això que em passo el dia sentat a la tassa. El que ha triat aquesta rajola se li ha de fer un monument. Que el fotin a la garjola, aquest tio incompetent. Et ve ample aquesta feina, el teu cervell és molt just. Per carnaval et farem reina i catedràtic de mal gust. No és que n'hi hagi un de sol, sinó n'hi ha més de 40. Els bancs fan d'aparador dels articles dels Top Manta. Unes bambes vaig comprar i ja les tinc totes foradades. Les portaré a la matinal i que s'omplin de cremades. Arriba el mes de setembre, Sitges es torna salvatge, perquè arriba una espècie que ve amb molt pelatge. Si ets alt, pelut i grassonet, podràs fer festa al carrer, fent soroll a tort i a dret, despertant el veí del tercer. És un col·lectiu que agrada i se sap obertament, perquè foten una dinerada amb aquests de l'Ajuntament. Estan per tots els racons, quan arriba la calor hi apreta, però a l'hivern es deu estar de calentó sense posar-se la jaqueta. Súbdits meus molt estimats, veig molt que tots valeu, per fer la guerra a la terra Déu i a l'infern viure condemnats. Per nosaltres és la glòria, timbalers, toqueu victòria. Visca el Lucifer! Això no és tot sentiment. Oh, Lucifer, disultat contra el Déu omnipotent. Res no podrà ta maldat, ni d'aquesta teva gent. No t'esveris, Lucifer, que jo sempre restaré per defensar el teu costat i farem brillar el pecat. Malgrat lluiti Sant Miquel i ell roman al cel, a l'infern és millor estar, perquè es pot cantar i ballar. La bolanguera, la masurca i la vanera, entre mitja flamarades de fadrines i casades, que han passat alegre vida entre gent molt divertida, amb una gresca com cal, com el temps de carnaval. Diablesa vil i malvada, que així sembres la ruïna i contra la llei divina vaig lluitant desenfrenada. Fins al fons de les cavernes més profundes de l'infern sofriràs penes eternes i cremaràs el foc etern. Mana Déu a dalt del cel, que la festa que hi ve
Vosaltres amb Lucifer i nosaltres amb l'Excel.